Abans de la invenció del telescopi, es pensava que més enllà de les òrbites dels planetes del sistema solar, hi havia el món immutable de les estrelles. Però els astrònoms, després d'existir el telescopi, van començar a observar el cel i es van adonar que, a més d'estrelles individuals, hi havia cúmuls d'estrelles i també nebuloses. Les nebuloses són objectes difusos que trobem en el cel i astrònoms cèlebres com Charles Messier o William Herschel es van dedicar a catalogar-les de manera sistemàtica i això va permetre veure que n'hi havia algunes nebuloses que tenien forma d'espirals. A principi del segle XX es va descobrir que aquestes nebuloses espirals eren nebuloses que estaven més enllà de la nostra galàxia, confirmant la teoria de Immanuel Kant, que al segle XVIII va predir que l'univers està format per universos illa, que eren les galàxies, i que la nostra galàxia, la Via Làctea, era un d'aixòs universos illa. Poc temps després, per explicar els moviments de les galàxies als cúmuls, perquè igual com les illes s'agrupen formant arxipèlags, les galàxies és habitual que s'agrupen formant cúmuls. Doncs per explicar els moviments particulars de les galàxies dins d'un determinat cúmul, el cúmul de Coma, l'astrònom suís Fritz Zwicky va predir l'existència d'una matèria invisible que era responsable d'aixòs moviments que eren inexplicables. Eixa teoria va caure en l'oblit durant molts anys, però a finals del segle XX es va tornar a reprendre i es va anomenar matèria fosca. Aquesta matèria que està present en l'univers perquè no som capaços de veure, perquè no, és una matèria que no emet llum ni interacciona amb la llum i, per tant, és summament difícil de detectar. De fet, per poder explicar correctament la velocitat de rotació de les galàxies, perquè al cap i a la fi les galàxies són remolins de matèria i que, com giren, tenen la seva velocitat de rotació particular, per explicar aquesta velocitat de rotació cal fer ús de la matèria fosca. La velocitat de rotació predita per una determinada galàxia seria la que es veu en la corba amb la lletra A. I la velocitat de rotació real de les galàxies és la de la corba B. Això només es pot explicar perquè en les afores de la galàxia, les zones més allunyades del nucli, hi ha una quantitat de matèria fosca enorme que és la responsable d'aquest moviment peculiar. Una altra conseqüència d'existència de matèria fosca en l'univers són les lents gravitacionals. La teoria de la relativitat prediu que la llum es desvia quan passa a prop d'un objecte molt massiu, molt pesat, es desvia i pateix una distorsió. Però aquesta distorsió no quadra amb el tamany de les galàxies tal com les observem amb el telescopi. I per tant, cal fer ús de la matèria fosca per poder considerar aquesta desviació i aquesta distorsió de la llum que ha patit quan prové d'una galàxia que està molt, molt lluny. Què és la matèria fosca? No sabem encara què és la matèria fosca. Una part pot ser siga provinent d'objectes de matèria ordinària que encara no hem descobert. Però els astrònoms saben que aquest percentatge és molt xicotet, que hi ha una altra quantitat, una altra part d'aquesta matèria no descoberta que té una natura diferent a la matèria ordinària. Es pensa que poden ser partícules subatòmiques predites, però que encara no s'han trobat, com siguin els WIMPs o els axions, però són teories, a hores d'ara. Si mirem el gràfic, veiem que a l'univers un 22% és matèria fosca, però hi ha un altre 74% que és energia fosca. A principis del segle XX, aquesta idea no es coneixia. Es pensava que l'univers era una cosa estàtica, que ni s'expandia ni patia contracció, i de fet Einstein, en les equacions de la relativitat general, va introduir un paràmetre per evitar aquesta expansió que les equacions predien. Però pocs anys després es va veure que l'univers estava en expansió. Sabem que aquesta explosió es va produir, i que no és una teoria, perquè hi ha una dèbil luminescència que impregna tot l'univers i que és una resta d'aquesta explosió. Després d'aquesta gran explosió, l'univers es va expandir a una velocitat enorme, d'una manera ultraaccelerada, però després la pròpia matèria de l'univers, bé matèria ordinària o matèria fosca, va fer que les galàxies tingueren tendència a tornar a ajuntar-se elles mateixes, frenant la velocitat de l'expansió, arribant a un punt en què l'expansió era pràcticament lineal. Però fa uns 5.000 o 6.000 milions d'anys, l'expansió va començar a accelerar-se. La causa d'aquesta expansió accelerada que estem patint en aquesta etapa de l'univers és deguda a una energia desconeguda i que per això s'anomena energia fosca. Quina és la natura de l'energia fosca?
no la coneixem actualment. No sabem si en el futur aquesta energia fosca continuarà expandint l'univers d'una manera cada volta més i més i més accelerada, expandint-se d'una manera exponencial, o pel contrari, la matèria serà capaç de dominar la partida i frenar l'expansió. Per tant, per conèixer com evolucionarà l'univers en el futur, és necessari que es conegui la natura de l'energia fosca i la matèria fosca. Una vegada més, els problemes derivats de la física del cosmos han posat de pates cap amunt tots els fonaments de la física, com ha passat en nombroses ocasions al llarg de la història de la ciència.